Què tal, com estan? Benvinguts a Ad Libitum. Sens dubte, la Covid-19 ens ha obligat a prendre tot un seguit de mesures que ja són habituals per a la major part de la població. Tot i així, quan es tracta d'interpretar o d'ensenyar música, de vegades és difícil seguir-les. En el cas dels instruments de vent, per exemple, no es pot portar mascareta. En aquest cas i en d'altres, cal augmentar la distància i prendre altres mesures. Hem entrat a les aules del Conservatori de Girona per veure com afronten la Covid-19. Distància, mans, mascareta. Són tres paraules que aquest any 2020 s'han repetit contínuament fins a convertir-se en una lliçó de bon comportament. Són les mesures generals per evitar la propagació de la pandèmia Covid-19. Tot i així, quan entrem a les aules on s'ensenya música, trobem alguns elements que obliguen a canviar les normes. La distància tan exigida es fa difícil quan professorat i alumnat comparteixen un instrument. Això és el que passava fins fa poc a les aules de piano del Conservatori de Girona. En quant a les classes de piano, la problemàtica era que anys anterior professor i alumne compartien el mateix piano i el mateix teclat i amb una distància doncs, molt pròxima. Això ho hem solucionat posant un altre piano. Tenim dos pianos a totes les aules que s'imparteixen classes de piano o acompanyament. Sempre fèiem classes amb un sol piano i des del primer dia doncs, ja ens vam trobar el segon piano, que això ens ajuda moltíssim perquè ens permet doncs, mostrar l'exemple sense tocar el mateix teclat que toca l'alumne i això ens ajuda moltíssim. En acabar la classe també cal ventilar l'espai i desinfectar el piano destinat a l'alumnat perquè estigui novament disponible per a un altre estudiant. El que fa cada alumne és, abans de començar la classe, neteja el teclat i quan acaba també, de manera que cada alumne nou ja ha tingut l'alumne anterior ja l'ha netejat i ell a més el neteja, no? I llavors jo crec que ja queda tot ben desinfectat, a més es renten les mans a l'entrar i al sortir, la qual cosa fa doncs, que les mesures són molt, molt bones, diguéssim. No? En d'altres casos, com és el de les classes de cant, el risc de propagació de partícules és molt més gran. Davant d'aquesta situació, el centre ha adquirit unes pantalles de protecció. En quant a les classes de cant, s'ha posat una mampara de metacrilat de 2 metres d'alçada per 1 metre d'amplada i l'alumne se situa darrere la mampara també amb una mascareta facial i així pot cantar amb força tranquil·litat. El que fem és, tant com podem, intentem tenir el balcó obert, en aquest cas dona com un cel obert i normalment ho tinc sempre obert, i la porta també perquè passi aire. Llavors, agafar la màxima distància, l'alumne se sol posar justament al corrent d'aire, no?, al balcó, i jo al piano, que és com normalment faig les classes, i llavors, a més, tenim la mampara, que la posem, me la col·loco jo, perquè jo vaig amb mascareta, però a vegades he fet exemples, coses, llavors, per poder-m'ho anar traient també, i l'alumne el que fa és posar-se una pantalla facial, es treu la mascareta i canta amb la pantalla facial. Sempre estem en aquest punt que som una mica com un instrument de vent. O sigui, cantar amb mascareta ho podem fer, és possible, però a l'hora de la classe de cant hem de corregir moltes coses, de la posició de la boca, de moltes informacions, que amb la mascareta és molt complicat. I és que impartir classes amb aquestes mesures no és fàcil, però cal adaptar-s'hi pel benestar de tothom. És complicat, perquè no és gens agradable.
evidentment fa que no hi hagi tanta projecció, no, d'aerosols, però també provoca una mica una ressonància, una mica, bueno, que t'hi has d'habituar, i però bé, diguem-ne que ho fem així. Igual que en el cas del cant, quan es tracta d'instrument de vent, les mesures de protecció s'han d'incrementar encara més, ja que no és possible utilitzar mascareta ni tampoc pantalla facial. En el cas dels instruments de vent, que també ens preocupava molt, la solució ha estat també posar aquesta mampara de metacrilat i situar a la màxima distància els alumnes i els professors. Quan es tracta de classes amb formacions musicals, cal tenir en compte que augmenta el número d'intèrprets a l'aula, de manera que caldrà afegir distància o situar-se en un espai més gran. En el cas de les classes col·lectives i de conjunts, tenim d'una banda les classes de llenguatge, que els alumnes s'asseuen de manera individual amb els metres de distància que marca el protocol entre alumnes, i el professor se situa també darrere d'una mampara de metacrilat, una mampara de sobretaula. I en el cas de les classes de conjunts, agrupacions i orquestres, s'han dividit amb un nombre menor d'alumnes, s'han assignat les aules més grans i es treballa d'aquesta manera. Dins de les agrupacions, clar, les agrupacions que tenen instruments de vent era més delicat, i aquestes s'han reduït, diguem-ne, al mínim format per poder treballar, però per garantir al màxim la distància. El professor se situa a força distància dels alumnes, es ventila molt bé l'aula i així minimitzem el risc de contagi. Els conjunts de corda o altres conjunts, com l'orquestra de guitarres, no tenen tanta problemàtica perquè poden treballar amb la mascareta posada i també garantint les distàncies, però no és tan problemàtic com els instruments de vent. La situació generada per la pandèmia ha demostrat la importància d'adaptar-se a les noves mesures segons el moment. És per això que en alguns casos també s'imparteixen classes a distància, si així ho marquen els protocols. En alguns casos també ha estat necessari fer classes en línia, ja sigui per les indicacions del Procicat o per l'ocupació de les aules. Aleshores, per sort, darrerament s'ha instal·lat un wifi conservatori i els professors han pogut impartir les classes amb alguns alumnes presencials a l'aula i els altres estan des de casa amb els ordinadors o els dispositius mòbils. La capacitat d'adaptació i el respecte de les normes són claus per superar la pandèmia, i per això cal agrair la col·laboració de tota la comunitat educativa. I una setmana més escoltem el treball de l'alumnat d'audiovisual. En aquest cas, Oriol Tutusaus, alumne de guitarra del professor Roger Tàpies, interpreta la barcarola Julia Florida, d'Agustín Barrios Mangoré. Thank you.
I de l'alumnat d'audiovisual anem al de nivell elemental. Com en cada programa, els nens i nenes de l'Escola del Conservatori ens ajuden a aprendre una mica més. I avui ens faran entrar a l'aula d'orquestra. Hola, sóc l'Arnau. Tinc 6 anys. Vull saber què és un concertino. Hola, Arnau. Doncs mira, per saber què és un concertino, primer has de saber que l'orquestra la podem dividir en diverses seccions. Hi ha les seccions de violí 1, violí 2, violes, cel·los i contrabaixos. Això per l'orquestra de corda. I llavors cada secció d'aquestes té un cap. És a dir, hi ha una persona que està davant d'aquesta secció que trasllada les indicacions del director a la resta de músics que estan a darrere. Aquest cap està davant, està més a prop del director. Doncs el concertino és el cap de violins 1. Diguéssim que el concertino és la persona més important després del director. És qui ajuda a traslladar totes les idees musicals amb la resta de companys músics, sobretot en l'aspecte més tècnic, com a l'hora de decidir arts amunt, avall, les lligades i tot això. A més, el concertino, si t'hi fixes, quan l'orquestra surt a tocar, s'aixeca una persona que ha d'afinar tota l'orquestra. Aquesta persona és el concertino, és el que dona el la a tota l'orquestra perquè els altres instruments afinin. I a més, una de les altres funcions del concertino és tocar els solos que hi pugui haver en la partitura. Hi ha a vegades partitures que hi ha solos i aquesta persona encarregada de tocar-ho és el concertino. Per tant, és una figura important dintre de l'orquestra. Visitem ara la Biblioteca del Conservatori de Girona per escoltar les recomanacions que ens fa el nostre bibliotecari, Xavier Serra, entre la gran diversitat de llibres de temàtica musical que s'hi pot trobar. La primera proposta que us fem aquesta setmana des de la Biblioteca del Conservatori és una novetat editorial, un llibre que podeu trobar en el taulell de novetats de les bones llibreries. En concret, és aquest llibre, Melodies de l'ànima, de la doctora en Filosofia de la Música, Aina Vega. Aquest és un llibre que té tants capítols com setmanes té l'any i cada un d'aquests capítols està centrat en una emoció humana. Vega afronta aquesta emoció citant-nos filòsofs rellevants de la història que n'han dit alguna cosa. I finalment ens fa una proposta musical que s'adiu amb aquest estat d'ànim. Així, per exemple, tenim el primer capítol que se centra en la serenitat. Ens parla una mica de l'etimologia de la paraula serenitat, ens diu, fa referència a filòsofs que han parlat d'aquesta qüestió, com per exemple Epicur o com Epictet, i finalment ens proposa escoltar l'adagio del concert per a clarinet en la major de Mozart.
Seguidament, per exemple, trobaríem La melanconia, en la qual Aina Vega ens recomana Un nocturn de Frédéric Chopin. Així fins a 58 setmanes, 58 emocions, 58 audicions musicals. És un llibre per reflexionar, per escoltar música i que creiem que també pot ser un bon regal de cara a aquestes festes de Nadal. I atès que enguany hem commemorat el 250è aniversari del naixement de Beethoven, no volem acabar l'any sense una recomanació d'algun llibre centrat en el músic alemany. La bibliografia sobre Beethoven és força àmplia, però hem triat aquest llibre, Beethoven contado a través de sus contemporáneos. El títol del llibre ja és força explícit, es tracta d'un recull de testimonis de persones coetànies a Beethoven que el van tractar personalment i que en van deixar escrita alguna cosa. El llibre està estructurat de manera cronològica i, per tant, els primers testimonis fan referència a un Beethoven encara infant i acaba amb persones que el van conèixer quan el músic ja estava molt malalt i al llindar de la mort. Es tracta, per tant, d'una obra coral en la que diferents veus ens formen un relleu de la figura de Beethoven. Hi ha testimonis de Liszt, de Rossini, de Czerny, etc. En conjunt, és una veritable festa per a totes aquelles persones que estiguin interessades en Beethoven. I fins aquí la recomanació de la nostra setmana. Acabem el programa d'avui amb una actuació de Laura Serra, professora de fagot, juntament amb Maria Àngels Pardàs, que també dona classes al Conservatori de Girona, en aquest cas de piano. Interpreten l'Allegro del concert en la menor del compositor italià Antonio Vivaldi, escrit inicialment per a fagot i orquestra i, en aquest cas, adaptat al piano. Amb música del barroc acabem el programa d'avui. Gràcies i fins la propera temporada.